Doncs l'estudi BRACE consisteix bàsicament o té per objectiu aconseguir que hi participin 10.000 voluntaris i d'aquests 10.000 voluntaris una meitat rebrien la vacuna de la BCG i l'altra meitat rebrien placebo. I observaríem com ha protegit la vacuna de la BCG en comparació a la gent que no ha rebut aquesta vacuna, com ha protegit respecte a la infecció del Covid, però especialment com els ha protegit amb les formes greus del Covid, aquelles que tenen més impacte social perquè requereixen ingrés o evolucionen malament, o ingrés a l'hospital o ingrés a UCI. Llavors, per què és especialment interessant aquest estudi? Per què estem intentant promocionar-lo en la Fundació Assistencial Mútua Terrassa? Doncs perquè és un estudi basat en una vacuna que és coneguda i que té un perfil de seguretat excel·lent. En segon lloc, perquè ja hi ha dades en altres virus similars al coronavirus en què pot tenir un efecte protector. I en tercer lloc, perquè l'aplicació dels resultats podria ser relativament immediata, perquè és una vacuna que ja està aprovada i que simplement s'hauria de canviar la indicació per poder-la fer servir en el coronavirus. Llavors, en resum, ens sembla que és una molt bona oportunitat per aportar evidència i coneixement al món, però també ens sembla que és una molt bona oportunitat per oferir les millors eines de protecció als professionals de la Fundació Assistencial Mútua Terrassa.